tu! Estàs escoltant El Festejador, el podcast de Can Verdaguer. Com ja heu comprovat, a principis d'aquest mes no heu tingut l'episodi del Festejador. Doncs bé, tot té una explicació. Al mes de juny hem celebrat, atenció, el 22è concurs de còmics de Nou Barris i, òbviament, havíem de compartir aquesta meravellosa experiència amb totes i tots vosaltres a través del nostre podcast. Doncs bé, des de l'abril que hem estat realitzant una programació especial entorn a tot el que és el concurs de còmic. N'hem fet monogràfics de dibuix al natural, tant de model femení com de model masculí, que estaven dirigits per membres del col·lectiu Sex Stories, que a més també ens van impregnar de les seves alliberadores xerrades sobre còmic, plaer i tabú, a més dels seus discursos enriquidors sobre tot el que comporta el col·lectiu LGTB dins del món del còmic. D'altra banda, també vam gaudir de l'estupenda Bàrbara Alca, una il·lustradora i dissenyadora gràfica amb una estètica així com una mica naïf i molt acolorida. Doncs la Bàrbara ens va portar els seus monogràfics sobre creació de personatges i de narrativa de còmic. El 2020 no es va poder fer per culpa del Covid, però és que a més el 2021, quan el Covid va afluixar, ho vam fer d'una manera una mica virtual, vam fer un lliurament de premis online. Però és que aquesta edició ja no podia ser. Ja no podia ser i havíem de tornar amb un format totalment presencial. Doncs el 2022, atenció, senyores i senyors, en total s'han presentat 96 persones. Perquè us feu una idea, s'han presentat 30 a la categoria número 1, que és la que va dels 9 als 15 anys, i 66 a la categoria 2, que és la que és de 16 anys en endavant. I una altra notícia meravellosa és que amb aquests 96 còmics que hem rebut aquest any, hem igualat la millor xifra del concurs de còmic, que va ser la de la 20a edició. El concurs de còmic de Nou Barris és dels pocs concursos de còmic que no tenen límit d'edat per presentar-s'hi. És a dir, que les edats són molt variades i hi ha molta participació de la gent adulta. Així com a dada curiosa, perquè us feu una mica una idea, la persona més petita que s'ha presentat té 10 anys i la més gran n'en té 81. I diguem que més d'un terç de les persones que s'hi han presentat tenen més o menys 35 anys. Anem a narrar-vos així una mica com a primera persona l'experiència que vam viure el dissabte 11 de juny, que va ser el dia de la inauguració i lliurament de premis. Doncs tothom va arribar allà a vora les 6 de la tarda, escales amunt i avall, per veure l'exposició al complet, que encara podeu venir a veure, per cert, fins al 16 de juliol. Doncs a la recepció podeu trobar la dels alumnes del taller de còmic de Can Verdaguer. A la primera planta estan els participants de la categoria 1 i a les golfes a dalt de tot està la dels participants de la categoria 2. I la Janira va tenir l'oportunitat d'entrevistar a diversos dels participants del concurs, que ara us deixarem amb algunes d'elles per saber una mica l'ambient que s'anava cuinant abans de l'entrega de premis. Hola, que us puc fer una entrevista molt curteta. Que ets el creador d'algun còmic? No. No? Que ets el germà o potser el familiar d'algun creador de còmics? Sí. De qui? De la meva mare. De la mama? Pues passem a la mama. Què tal? Bé. És el primer concurs que et presentes? És el primer concurs. Molt bé. És el primer còmic que fas o ja... És el primer còmic que faig, també. Uau! Impressionant. I com es diu? Es diu Riu. Riu. És d'adults, però està pensat perquè sigui per nens. Vale. Doncs res, moltíssima sort. Que vagi bé. Gràcies. Hola, que us puc fer unes preguntes. Que sou creadors d'algun còmic? Sí. Sí? Sí. De la categoria 1 o de la 2? De la 2. I quin és? Me'l pots ensenyar? D'allà. Uau, Marta, impressionant. Gràcies. És la primera vegada que et presentes? Sí. Havies fet un còmic algun cop a la teva vida? Sí. M'ho fas normalment? Et presentes a concursos o era el primer concurs? No, era el segon. Molt bé.
Tens expectatives, esperances? No realment, però he vingut a gaudir, que és el més important. I tant, i t'he de dir que és impressionant. Ens encanta. Gràcies. Dels que has vist, a part del teu, hi ha algun que t'hagi cridat molt l'atenció? Doncs és complicat, ara estem aquí fent un tastet, però n'hi ha molts que estan veritablement ben fets i són sorprenents, hi ha molt de talent i és un goig també. Doncs res, passeu bé i molta Gràcies. sort. Hola, ¿que os puedo hacer una entrevista? Sí, claro. Qué bien. Esto saldrá en el podcast de Can Verdaguer, ¿vale? Claro. ¿Sois las creadoras de Yo algún...? soy la creadora de este cómic. ¿Es la primera vez que te presentas a un concurso? Sí, es la primera ¿Es vez. la primera vez? ¿Es la primera vez que haces un cómic? No, he hecho más cómics, voy a clase de cómic. ¿Vas a clase de cómic aquí en el centro? En la Joso. Muy bien. ¿Y te habías presentado a algún concurso No, más? nunca me he O sea, presentado es a ningún el concurso. primer concurso que te presentas. Sí. Oye, pues mucha suerte, ¿no? Gracias. Es genial. A més, venien eminències del món del còmic, com en Josep Solana, que potser el coneixereu més com a Joso, que és dibuixant i humorista que va iniciar la seva carrera professional al 1956, realitzant els seus primers treballs a les revistes de l'editorial Bruguera i al diari esportiu Dicen. Doncs, als anys 80, en Joso va crear un centre docent que estava dedicat a l'ensenyament del còmic sota el nom d'Escola de Còmic Joso, que durant anys es va convertir en un dels centres especialitzats de l'ensenyament del còmic amb més renom de tota Europa. Actualment s'anomena Escola Joso Centre de Còmic i Arts Visuals i té 2 centres i les aules al llarg de tot un any, de tot un curs, poden acollir al voltant de 600 alumnes. Doncs ara tenim la sort d'escoltar una breu entrevista que la Janira li va poder fer al senyor Joso. Hola, ¿qué tal, Joso? Com Molt estàs? bé, estic molt content d'estar una altra vegada per aquí Nosaltres i veure també. la gran quantitat de Sí, gent que... 96 còmics aquest any. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Estem al·lucinant, la veritat. I una qualitat també Sí, estupenda, oi? sí, sí. A les 2 categories, categoria 1 i categoria 2. Vam quedar també impressionats allà, perquè també ho miraven altres gent d'allí de l'escola. Clar. I vam dir, noi, molt bé, la qualitat. Ha estat difícil decidir? Sí, és difícil, En algun cas, n'hi ha algun, no dic qui, No, clar, que encara no. tots, Este la sí. meva filla i jo, però els altres costava, costava. Sí. Molt bé. Quants cops has participat al jurat? Aquí? Doncs molts anys, jo no sé, ara no recordo, però igual 8 o 10 anys, no sé. És que abans inclús veníem aquí amb un altre professor de Sí. l'escola i ens posàvem a dibuixar i venia la gent, ens demanava dibuixos i vull dir, sí. Ara tenim el Rafa molt fent bé. dibuixos. L'has Qui és vist? el Rafa? El Rafa crec que va estudiar a la Joso. Ah, doncs així. Rafa Barragán. El coneixeré. Està fent retrats de merda, I es on diu. està, a baix? Està a la primera planta. Ah, doncs el aniré a veure demà. Retrats de merda, què et sembla? Clar. Doncs res, moltes gràcies i ens veiem més tard. Molt bé, vinga, adéu. Doncs sí senyor, el Rafa Barragán, el nostre estimat professor de les classes de còmic del centre, va venir a posar en pràctica un dels seus projectes, que és Retrats de merda, que consistia en fer retrats que per mi la veritat que no eren de merda, eren bastant divertits i els feia així rapidet, i el millor de tot és que els feia en un tovalló de bar. Bé, que realment no era un tovalló de bar, però nosaltres vam fer veure que sí, i llavors quedava molt cuqui. Seguidament de tot això, tocava admirar a una altra de les estrelles de la meravellosa gala, la Vida Priego, actriu, còmica, guionista i tot lo que venga, amb un Premi Bruguera de còmic i novel·la gràfica del 2019 per la seva obra de Tierra Trágame, que ens va captivar amb el seu monòleg que estava inspirat en tots els còmics participants al concurs. I per fi va arribar el moment més esperat, el lliurament de premis, que va ser un moment de molts nervis, molta tensió i més d'una cara de sorpresa. I el tercer premi de la categoria 1 és per Paula Sararols Cullerès amb l'obra Adeu, Ann. El segon premi de la categoria 1 és per Biel Tort Garcia amb l'obra A finestra tancada no hi entren mosques. I el primer premi de la categoria 1 és per
la Mia Carosi a la Roca amb l'obra Los colores de Sofía. Vam tenir la sort de poder entrevistar la Mia, així que ara mateix la podeu escoltar. ¿Qué tal, Mía? ¿Cómo te sientes? Muy bien, muy ¿Sí? feliz. Escucha, ¿es la primera vez que te presentabas a un concurso de cómics? De cómics sí. ¿Sí? ¿Y cómo se te ocurrió la idea de tu cómic? Pues yo estaba trabajando para un proyecto en la escuela que era de Gaudí y me di cuenta que de pequeño tuvo una enfermedad, pero eso no le impidió que siguiera trabajando, ¿no? Haciendo lo que le gustaba. Así que eso me inspiró a hacer. Te inspiró a hacerlo. Pues nada, felicidades y te esperamos el año que viene de nuevo, ¿eh? Vale. Que vaya muy bien. Muchas gracias. Adiós. I per acabar de tancar la primera categoria, el premi a la menció especial a millor còmic en català és per l'Helena Campàs, a l'As, amb l'obra L'oficinista. I ja passem a la categoria número 2, que és la de 16 anys en endavant, amb el tercer premi, que és per la Martina Meoto amb l'obra Ciudadano Ejemplar. I el segon premi de la categoria 2 és per l'Ulises Ponce López amb l'obra Dilo sin miedo, cáncer. I el més esperat potser per tots, el primer premi de la categoria 2, que és per Bamidala amb l'obra Salta. I per últim, per acabar de tancar la categoria 2 i tot el que és el 22è concurs de còmics de Nou Barris, el premi a la menció especial a millor còmic en perspectiva LGTB, que és per en Daniel López Rodríguez amb l'obra The Dressmaker. El dia de l'entrega de premis també vam tenir la sort d'entrevistar-lo, així que us deixem amb ell. ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes? No sé cómo sentirme. O sea, a ver, está claro que es algo muy guay, no me lo esperaba. ¿No te lo esperabas? No me lo esperaba para nada. ¿Es el primer concurso que te presentas o no? Es el segundo. El segundo. Sí. ¿Y haces cómics? ¿Estás estudiando alguna cosa relacionada con los cómics o simplemente los haces porque te gusta? Bueno, empecé la carrera de Bellas Artes, Vale. Vi que no me gustó y no sabía qué hacer y me recomendaron la JOSO. Vale. Me dijeron, haz arte gráfico, que hacen de todo y te va a gustar, porque la uni se hace de todo, Ya. pero es más académico, tira más para el rollo conceptual y a mí eso pues no me gusta, yo quería los cómics. Además empecé este septiembre, vi que había, este septiembre no, a principios de año vi que había un concurso entre universidades. Sí. Y me presenté y no había hecho cómic en mi vida. Y dije, pues mira, voy a probarlo. Me lanzo. Y siempre, claro, porque siempre iba con el miedo, ay, no sé si comenzar, no sé si hacerlo, porque no me veo con el nivel suficiente para hacer un cómic y para que la gente lo vea y lo lea. Y no sé, me lancé a la piscina y dije, ostras, es que esto me gusta. Es que esto me ha encantado. Has lo que he descubierto hecho. ahí una pasión Sí. que no conocías. No la conocía y luego un amigo me dijo, ostras, preséntate a este concurso que está muy guay y me volví a lanzar a la piscina y dije, mira, son 4 páginas, voy a echar a ver. Pero encima has hecho 2. Sí. No tenías suficiente con uno, que has hecho 2. ¿Qué te inspiró Sí. para el cómic? Para Pues- crear el cómic y la idea. Pues el primero, el de Dressmaker, que es con el que he ganado la mención, fue no mi vivencia, pero siendo trans, pues pensé, pues voy a hacer un personaje trans. ¿Y por qué no? Y entonces pues ya tenía como mi mundillo creado, que es una chica trans, no sé qué, padres un pelín así más estrictos, pero que le ayuda mucho su sirviente, por así decirlo, Sí. su mayordomo, el chico, y como que ahí como que se crea una amistad a partir de eso. Claro, en 4 páginas no sabía cómo ponerlo, pero ahí se queda la idea y me gustaría llevarlo a algo más largo, porque me gusta la idea. Y luego la otra, la de las sirenas, pues no lo sé, la verdad. Ese es súper cookie. Ese sí. Yo cuando lo vi, mira, he estado Sí. hablando con Laia, la organizadora del concurso de cómic, Sí. y cuando los vimos nos emocionamos y Ostras. teníamos ahí las lagrimillas de, por favor, es precioso. Sí, y este, pues no lo sé, creé un par de personajes, hice una sirena, hice una humana y pensé, pues voy a hacer algo con estas dos. Muy bien. Y luego tengo un guionista y claro, estuvimos hablando y me dijo ideas para hacer un cómic y dije, pues voy a hacer que esto sea algo un poco más macabro. Porque claro, esto en principio iba a ser muy bonito, iba a ser Sí, muy el cookie. final fue como, oye, pero ¿Qué ¿qué es te ha esto? pasado? No, iba a ser todo muy cookie y me dijo el guionista, ¿y si hacéis esto? ¿Y si hacéis el cambio en la última página? Y pensé, pues voy a hacerlo a ver qué sale. El plot twist. El plot twist, macabro.
Exacto. Y hice el plot twist a ver cómo salía y me gustó el plot twist, la verdad. Ves la última página toda negro. Sí, te quedas como... Sí. Hola. Sí. Oye, pues nada, pues muchísimas felicidades y te Gracias. esperamos el año que viene de nuevo. Seguramente si me veréis por aquí. A disfrutar del premio. Gracias. Quan vam acabar amb tota l'entrega de premis, ens vam anar a la terrassa del centre a fer un pica-pica entre tots i totes. I si encara teniu més ganes de còmics i saber quins són els passos a seguir per la seva creació, des de les primeres idees, el procés creatiu, la il·lustració, etc., us vull explicar un projecte que s'està fent des de fa 3 anys al Centre Cívic en Verdaguer i que us pot interessar. Aquest projecte es diu CIMOC. I què és el CIMOC? El CIMOC és un mini casal d'estiu amb temàtica còmic i aquest any celebrem ja la 3a edició. El CIMOC està enfocat a joves d'entre 10 a 15 anys i durant la setmana del 27 de juny a l'1 de juliol descobriran com fer un còmic. Des del primer brainstorming, el disseny del personatge, el guió i la narrativa. Són 5 sessions on, a més, aprendreu sobre la història del còmic, els principals referents, influències del cinema i moltíssimes altres coses. I com no podia ser menys, creareu el vostre propi còmic. Aquest any, la Rocío Reinbart i la Marta Massana seran les guies del CIMOC i quines professionals, mare meva! Són autores i dibuixants del Jueves, Planeta, Penguin Random House, entre molts d'altres. Queden molt poques places, així que correu a apuntar-vos, que a més és gratis. Us podeu inscriure a cada sessió a canverdaguer.com. Atentes, que us faig un resum de les dates. Del 27 de juny a l'1 de juliol, de 10 a 2. I a on? Doncs aquí, al Centre Cívic Can Verdaguer. Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi del Festejador, que ha sigut un petit tastet del que hem fet aquest mes de juny, que ha sigut el 22è concurs de còmic de Nou Barris. Esperem que ho haguéssiu gaudit molt, els que veu venir aquell dia amb totes nosaltres. I els que no, esperem que amb aquest podcast hagueu gaudit i us hagueu impregnat de l'energia que vam viure aquell dia. I res, doncs fins aquí, fins al mes que ve, i us animem a seguir participant a la bústia que teniu a la recepció del centre, que ja hem estat llegint alguns dels missatgets d'amor que vosaltres, usuaris i usuàries, ens heu anat ficant a mode anònim. Ens han agradat moltíssim i ja segurament de cara al mes que ve ja els posarem en comú i els llegirem entre tots i totes. Una abraçada ben forta i fins aviat!